Preti, hola guapa. Va. Hop. Això és. Molt bé, guapa. Doncs és un vincle molt fort, perquè des que jo vaig entrar aquí a la unitat fa 7 anys, ella en tenia 1 i mig, i ella ha après amb mi i jo he après amb ella. Llavors és un vincle molt fort, sobretot el que diuen, que el primer gos és com el primer amor, doncs el mateix. Ara té 8 anys i mig. Ha de ser un gos valent però no agressiu, no ha de tenir pors, ha de ser juganer, li ha d'agradar molt el joc, ha de ser viu, ha de tenir iniciativa, bàsicament això. Ella està a l'especialitat de drogues i de bitllets de curs legal. És a dir, sempre els domicilis on pot haver-hi substàncies estupefaents, doncs sempre hi ha bitllets. Llavors el mateix gos ens marca si hi ha bitllets o hi ha drogues. Recerca persones, com el seu nom diu, són recerca de persones que han desaparegut, bàsicament persones grans, nens, persones amb malalties. Després tenim el grup de recerca d'estupefaents, que es dedica a la búsqueda de drogues i bitllets de curs legal. I després tenim el grup d'explosius, que, com el seu nom indica, es dedica a la búsqueda d'explosius. Quieta. No, ella viu aquí, a les instal·lacions, jo vic en un pis petit, llavors no li puc donar les condicions adients perquè ella estigui bé. Llavors es queda aquí, que sé que està ben cuidat. Hi ha 2 persones que estan matí i tarda netejant, amb el terra calefactable, i està molt ben cuidada. Jo cada matí vinc aquí amb moltes ganes de veure-la i ella a les 7 em rep a mi amb moltes ganes també per començar a jugar i a treballar. El gos se'ls agafa aproximadament en un any, i a partir d'aquí es fa un període de selecció que dura aproximadament un mes, i durant aquest mes se'l prova de totes les maneres, si tenen por, si els agrada buscar, si tenen prou motivació, si no són agressius ni amb les persones ni amb d'altres animals, i a partir d'aquí, un cop es decideix que aquest gos val, s'assigna una especialitat en concret, que serà la que en aquell moment necessiti la unitat. Llavors s'inicia un període d'ensinistrament, a aquest gos se li dona un guia és la persona que porta el gos, i el període d'ensinistrament aproximadament seran 6 mesos. El que passa és que en 6 mesos el gos surt com quan un surt de l'escola, o sigui, només amb els coneixements, que després això s'haurà de complementar amb un període de pràctiques aproximadament de 6 mesos més, amb la qual direm que el gos és plenament operatiu a partir d'aproximadament un any. Això no serveix per tots els gossos, hi ha gossos que estan operatius abans i hi ha gossos que triguen una mica més. Doncs, concretament, aquesta gossa té unes característiques que és molt forta, és molt àgil i, sobretot, és molt intel·ligent i amb molta predisposició a aprendre. Li agrada, sobretot, qualsevol cosa nova per aprendre i per disfrutar. Llavors, coincidim molt i això es nota quan treballem, que els dos estem disfrutant i treballant, un amb l'altre. Tenim 3 especialitats i sempre depenem d'altres unitats que ens requereixin. Nosaltres no tenim serveis propis, llavors si es perd una persona ens criden de qualsevol lloc i a qualsevol moment i hem de sortir a buscar aquella persona. Si tenim entrades i registres, depenem de les unitats d'investigació que ens requereixen per fer una entrada i registre, per exemple, en un domicili, o fer un escorcoll en un centre penitenciari, o anar a mirar un vehicle perquè sospiten que pot contenir drogues. Tenim també la gran majoria dels nostres serveis són serveis preventius d'explosius, per múltiples factors, ja poden ser per visites de personalitats aquí a Catalunya, o esdeveniments esportius, o congressos, o persones amenaçades, o llocs amenaçats, susceptibles de patir qualsevol atemptat. També hem de recordar que estem en un nivell a 4 antiterrorista i ens obliga també a multiplicar els nostres esforços. S'ha incrementat els serveis pel que fa al reforç d'alguns serveis, bàsicament aeroports, llocs de grans concentracions, on hi ha multitud de personals, llocs que són més susceptibles de patir
algun atemptat, bueno, en fi, sí. Sobretot emocional es crees algo... Amb una sola mirada ja sap el que jo vull, jo sé el que ella vol, si es troba malament també ho noto, si li he de donar més ànims, menys ànims, ja igual a mi, hi ha dies que jo no estic tan bé i és ella la que em porta a mi i al revés, llavors és algo que només s'explica i s'entén quan estàs treballant amb el gos. Doncs estem preparant un exercici per Preti i el que li amagarem és una paperina de Sigma heroïna. Sigma és un pseudoproducte que té la puresa i l'olor de l'heroïna, però no és tòxic ni li pot produir cap tipus de problema amb el gos en cas de que o se'l mengi o el respiri. Llavors això és com un quart de gram, és a dir, molt poca quantitat. El que busquem és, amb aquestes pràctiques que serà curteta, doncs la qualitat, és a dir, que el gos vagi amb la boca tancadeta i buscant la perfecció de la búsqueda dintre de l'habitacle o d'aquest vehicle. Quan jo surto a passejar amb Preti és un gos normal, ella disfruta, jo li ensopar, la gent li pot dir, jugar amb ella, cridar-la, ella ho accepta i li agrada. Però sí que és veritat que a l'hora de treballar, que treballem en domicilis on hi ha persones detingudes, hi ha certa tensió, doncs el gos està per al treball, ells ho saben, ni s'apropen ni volen carícies. I si alguna persona es dirigeix o intenta despistar una mica el gos, també estic jo o el company que sempre va amb mi per marcar-li o ensenyar-li o informar-li que no pot molestar el gos quan treballa. Però normalment ells és com un interruptor, saben a l'hora que, quan treballem, i canvien el xip i ja només busquen. Vinga, passa, vinga, busca. Ah! Passa. I això, ah!